Bon dia. Per a la gent que no ha vingut a la classe d'avui, divendres 20 de març, que sabeu que se tenia que fer el repàs d'equacions no lineals, mètodes de resolució i el cas particular de reducció, segons teniu en el Teams programat, anem a pujar aquesta xicoteta classe, xicoteta explicació, encara que en els apunts del guió també teniu els enllaços als vídeos de la Susi Profe i de Mosta Profe que teniu tots els mètodes de resolució, perquè el proper dia entrarem directament a fer problemes, d'acord? Us conto ràpidament. Hem vist la definició, la resolució, l'hem feta per substitució i teniu les classes pujades al Teams, el que són les pissarres, però ara anem a veure un cas particular. L'únic cas en el qual se pot fer reducció, que és quan tenim la mateixa potència de la incògnita, com per exemple clarament, així se pot fer reducció perquè els monomis tenen el mateix grau, per tant sí que se poden sumar o restar. I de fet és superfàcil perquè si jo faig reducció, que és sumar les dues equacions columna per columna i treure una equació nova, que és equivalent, resulta que queda 2x2, esto se va con esto, perquè dona 0, y queda igual a 5 y 3, 8, a la qual cosa ja fer reducció, que sabeu que és sumar dues equacions de manera que una de les incògnites se vagi. Se va i queda una xicoteta equació, que en aquest cas, com estem en sistemes d'equacions no lineals, no té per què ser així lineal, així de fet de segon grau, incompleta. Així que se resol el que tinguem per aquí, que toca estar incompleta, doncs la fem. x2 multiplicat per 2, x2 és 4, x... Què passa ara? Doncs com en tots els sistemes d'equacions no lineals, a vegades tindran 2 o 3 o 4 solucions d'una de les incògnites. Per cadascuna de les incògnites has de treure la que li toca, la corresponent a l'altra incògnita, que en aquest cas és la y. Com trobem la y? Agarra una equació original i substitueixes el valor de la x. Anem a fer-ho. Per exemple, esta. I fiquem aquí x quadrat més y2 igual a 5. Ara, per a la x igual a 2, 2 al quadrat més y al quadrat igual a 5. 4 més y al quadrat, 5. Y quadrat, 5 menys 4, 1. I igual a més arrel de 1, o sigui 1 i menys 1. Què passa aquí? Que per a cada x tenim dosis. Això significa que només per a la x igual a 2 ja tenim dues solucions. Anem a veure. Què seria? Per a x igual a 2 tenim y igual a 1. Però és que per a x igual a 2 tenim y igual a menys 1. Tenim dues parelles de solucions. Molt bé. Anem a veure què passa amb aquesta altra, la de x igual a menys 2. Continuem. Ara agarrem esta i continuem. Si x va a menys 2, què passaria al substituir? Operem. 5 menys 4, 1. I igual a més arrel de 1, 1 i menys 1. O sigui que per a quan la x va a menys 2, la y també té dues solucions. És a dir, quan la x val menys 2, la y pot valdre 1. I quan la x val menys 2, la y pot valdre menys 1. És a dir, que tenim 4 parelles de solucions d'aquest sistema original. 4 parelles, per tant, les solucions
es donen emparellades i numerades. D'acord? Fixeu-vos quina seria la solució en GeoGebra. Quan fique l'equació x2 més y2 igual a 5, esto es exactament una circunferència. I esta, que és x2 menos y2 igual a 3, és el que nosaltres anomenem com a hipèrbola. I què són estos 4 punts de tall entre les dues equacions? Pues estos 4 punts de tall són exactament les 4 solucions, els 4 punts o les 4 parells de solucions que ens han eixit en el sistema no lineal. Mireu ara el segon exemple. Què passa en aquest exemple? Se podria fer per substitució sense cap problema. Se pot alinear la i i substituir aquí, que per cert serà una igualtat notable. Però també es pot fer per reducció, perquè x2 i x2, la x té el mateix grau, el grau 2. Així que podem aplicar reducció. Però, clar, quan se sumen no se van, així que recordeu quina és la norma. La norma o la propietat que tenim en les equacions és que podem trobar una equació equivalent si la multipliquem tota per un mateix número. En aquest cas anem a multiplicar-la tota per menys 1. I a multiplicar per menys 1, menys x2, més y, menys 1. I ja podem aplicar directament la suma de les equacions, que és el mètode de reducció. Dona 0 per tant els aparells i dona i2 més i perquè no es poden sumar igual a 12. Quin tipus d'equacions s'han eixit? Doncs ens ha eixit una equació de segon grau, però en aquest cas és una equació de segon grau completa. D'acord? Esta la resoleu vosaltres i vaig a donar-vos les solucions. Bé, ara al resoldre l'equació m'han eixit dos i's. La i igual a 3 i igual a menys 4. Així que agarrem una de les equacions, la que vulgueu, i anem a substituir cadascun dels valors. Si la i val a 3, substituïm x2 menys 3 igual a 1 i resolem. 3 i 1, 4, arrel de 4, 2 i menys 2. Tenim igual que abans, per a una i tinc 2x. Això què significarà? Això significarà que de moment en les solucions ja tenim solucions. Quan la i val 3, la x val 2. Però quan la i val 3, la x també val menys 2. Així que de moment tenim dues parelles de solucions. x1 i 1, primera parella, x2 i 2, segona parella. Anem a continuar ara amb l'altra solució. De l'altre. Repetim el procés, però ara per a i igual a menys 4. És ara. x2 menys alerta menys 4 igual a 1. x2 més 4 igual a 1. x2 igual a 1 menys 4. x2 igual a menys 3. X aquí no té solució. Per tant, què significa? Que les úniques dues solucions que té aquesta equació són aquestes dues. Anem a veure-ho de nou en GeoGebra. Efectivament, ara el que tenim és, com abans, quan se fica x2 més y2 és una circunferència. ¿Val? És establar. I resulta que esto és una paràbola amb gaeta. Mira. x2 menos y es igual a 1, x2 menos 1 es igual a y. És a dir, y és x2 menos 1, és la paràbola que té de punt de tall amb l'eix de la y en menos 1, com vegeu. D'acord? Així que serà una paràbola i això és una circunferència. Què passa quan fiquem el sistema? El sistema són els punts que tenen en comú i tenen aquests dos punts en comú, més 2, 3 i 2, 3, que són exactament les solucions que tu has trobat fent reducció. Bé, per acabar, teniu aquestes tasques per a dimarts. Teniu divendres 28
quan us desperteu de les falles, podeu fer veure este vídeo i fer la tasca. Teniu dissabte, teniu diumenge i teniu dilluns. I el dimarts veniu a les tasques fetes, que són 62 a de la pàgina 111 per reducció, que és el que us he mostrat avui, i els 16 a els 17 a, si no me'n recordo malament, crec que estos ja estan fets i corregits a classe. I quedava pendent fer el 18A i el 9. Així que teniu ahí els mètodes, baixeu-vos el guió, punxeu en la forma de resolució que teniu de la Susi Profe en el guió, que teniu aquests 3 vídeos, ahí, i podeu mirar este vídeo, aquests vídeos, i us pujaré totes les pissarres. Així que, xics i xiques, a treballar, perquè teniu l'examen d'això abans de Pasqües. Teniu la data el 31. Si no se farà la data, possiblement se fas abans. Així que a treballar com a botxos, val? Que no podeu perdre ni un minutet de temps, que ja queda un mes i mig per acabar el curs. Vale? Adeu.